sol us ofereix el temps. Bon dia, comencem amb aquestes imatges en directe de la zona de Vall d'Aran, la localitat de Salardú, i en aquests moments una temperatura bastant més freda que en dies passats, sobretot que divendres o dissabte passat, 13 graus. I ja que parlem de temperatures més baixes que en els últims dies, no massa més, hem de destacar una previsió a llarg termini. Potser a l'acabar la setmana podríem tenir ja un important descens de temperatura, que ja seria hora que les temperatures toquessin una mica de peus a terra. De tota manera, les tardors, les primaveres acostumen a aquestes estacions de canvi ser bastant boges pel que fa a les temperatures, però ara estem tenint realment una tònica de molts i molts dies seguits amb temperatures elevades. Això podria canviar, ja ho anirem veient. Aquestes són les mínimes de la nit passada, que sí que han baixat a gran part del territori català, s'han acostat als 0 graus a l'àrea del Pirineu, entre 15 i 16 graus, molt més elevades a la costa catalana, a les Illes Balears, i s'han posat d'acord els 3 observatoris principals del País Valencià amb 14 graus de mínima. I observin en l'evolució de fotografies del Meteosat, que per cert tenen un salt, falten algunes fotografies, l'acostament d'una banda d'aquest front associat en aquesta pertorbació i l'acostament d'altra banda cap al sud de la península d'aquestes masses de núvols que podrien atacar l'àrea per fi d'Andalusia Occidental a Extremadura i al sud de la península potser ja dimecres i dijous. De fet, demà es començarien a acostar. I de fet, en l'evolució futura de núvols esperem que aquestes masses de núvols progressin en aquest sentit. Demà a la 1 de la tarda està previst, posarem aquí, ho veuran molt millor, doncs que arribin ja cap al sud de la península. I en el mapa isobàric ja es dibuixa clarament la presència d'aquesta important pertorbació que es situarà en aquesta àrea geogràfica amb un anticicló que s'anirà reforçant els pròxims dies en aquesta àrea. I els hi hem preparat un mapa isobàric per més dies, concretament el previst per dijous. Aquesta pertorbació s'acostarà cap a l'àrea del golf de Cadis, tot seguit ho veuran, cap a aquesta àrea geogràfica, i aquesta pertorbació bastant activa provocarà algunes pluges en aquest sector, que podrien afectar gran part de la península. I d'altra banda s'inicia aquesta entrada d'aire fred cap a la zona europea. No està clar com acabarà aquesta situació pel que fa a precipitacions, però el que sembla és que a Catalunya arribarà un descens de temperatura i potser també algunes precipitacions. Això ho anirem veient per on properes informacions. De moment, aquesta tarda, intervals de núvols al litoral i prelitoral, també al Pirineu, més sol a les comarques interiors, temperatures estables i vents febles del sud. Potser una mica més baixes les màximes que no pas ahir, això sí. Domini del sol demà, alguns bancs de boira matinals, vents febles, temperatures estables i potser avançat el dia alguns núvols baixos cap a la Costa Daurada i també alguns núvols primets a la resta del país, sense més conseqüències. El País Valencià i les Illes Balears, de cara a aquesta tarda, en conjunt, domini de l'ambient assolellat, amb alguns núvols potser al sud del País Valencià, al sud de les Balears, i vents febles, temperatures estables. I demà dijous, augment dels núvols, tant a les Illes Balears com al sud del País Valencià, on la nuvolositat ja es podria fer abundant, i no descartem demà a la nit potser algun ruixadet, però de moment coses molt poc significatives. A destacar pel que fa a la situació marítima, el vent de llevant que podrà bufar demà moderat al sud de les Balears, les temperatures sense canvis. Acabarem, com sempre, amb l'avanç de previsió pels pròxims dies. Dimecres, temperatures estables, aparició de més núvols a Catalunya, de moment no massa importants i sobretot a la meitat sud del país. Dijous, en conjunt, la nuvolositat s'extendria potser a última hora amb algun primer ruixat i s'iniciaria un lleuger i tímid, de moment, descens de la temperatura que es començaria a accentuar segurament en dies posteriors. I ara sí, acabarem amb imatges en directe. Si hem començat amb una temperatura baixa, doncs amb una temperatura molt més alta, la de Tortosa en aquests moments, amb 23 graus. Res més, bona tarda.